Entenem que l'element que ha posat forma part del debat que estem duent i que està en l'ús de la paraula. Per tant, poc exacte, forma part. 43 morts, 47 ferits i 0 responsables. A més, entenem nosaltres, senyor Font de Mora, que el reglament de les Corts Valencianes ha de servir per a garantir la democràcia, no per a callar la veu de la ciutadania. Com s'ha fet avui en aquest... Senyoria, li pregue que vaig a la qüestió que és la rèplica al representant del Grup Popular. No té res a veure les decisions que hagi pogut prendre esta presidència. Continue. De lo contrari, me veurem l'obligació de retirar-hi la paraula. És indigne el que acaba de succeir en aquesta cambra, igual que indigne és que el senyor Cotino, després d'intentar comprar el silenci de les famílies, continuï presidint aquesta cambra. Senyoria, li cride a la qüestió per primera volta. Senyoria, por favor, continuï la intervenció de rèplica a la intervenció del Grup Popular. No està en qüestió ara la presidència de la cambra en absolut. Continuï, senyoria. Sí, està en qüestió, sí. L'obscurantisme, la falta d'assumpció de responsabilitats, l'opacitat, tot això taca d'immoralitat als diputats i diputades del Partit Popular. Es taca d'immoralitat cada volta que han apretat el botó del no a la veritat i del no a la comissió d'investigació. A què tenen por, senyories? Per què tenen por que s'investigui? Per què tenen por a la veritat? Perquè nosaltres, l'única cosa que estem demanant quan demanem que s'obri la comissió d'investigació és això, la veritat, que la veritat isca a la llum. Volem justícia, volem reparació de les víctimes, però sobretot volem la veritat. I aquesta veritat és la que vostès diuen no, cada volta que apreten el botó del no. Diuen no a la veritat. Suposem que serà perquè tenen molt que amagar. El senyor Castelló dia que se necessitaven noves dades per a reobrir la comissió d'investigació, que no havia hagut res nou des d'aquella comissió d'investigació. Senyor Castelló, però vostè no llegeix la premsa? Vostè no sap que des d'aleshores hem sabut que vostès van manipular aquella comissió d'investigació, que la unitat va descarrilar? Sabem moltíssimes coses des d'aleshores. Sabem que aquella comissió va ser un paripé. Un paripé consentit, no sabem si preparat també, però consentit pel senyor Maluenda, que va ser el president d'aquella comissió d'investigació de la fita més negra de la història de les Corts Valencianes. El senyor Maluenda ens hauria de dir si sabia o no sabia que la comissió estava manipulada, que els compareixents tenien les respostes amanyades i que sabien coordinar les respostes de l'empresa amb els representants de la conselleria. Miren, no ens cansarem fins a esbrinar la veritat, repetís Beatriz Garrote cada dia 3. Nosaltres diem que no ens cansarem també tampoc de demanar una comissió d'investigació. Senyories del Partit Popular, si no ho permeten vostès avui, el 2015 ho permetrà. Senyoria, li pregue, sí, exactament, que retire l'element. Molt bé. A continuació, també en rèplica, la senyora Oltra té la paraula. Gràcies.